Soc l'Ota Vallès i bé, aquest any farem classes, comencem d'una manera ben peculiar, però vamos, els objectius estan clars aquest any. Aconseguir presentar alguna cosa de la manera que sigui, passar-nos-ho el millor possible fent teatre i comunicar-nos teatralment i aprofitar les circumstàncies que tenim, doncs mira, per treballar coses que potser no haguéssim treballat mai, treballar una mica a la distància, potser treballar alguna vegada online, fer servir altres mitjans que d'una altra manera no ho haguéssim pogut fer, per tant, o no se'ns hagués ocorregut fer. Per tant, aprofitarem aquestes circumstàncies per divertir-nos amb els mitjans que tinguem. I ja està. Donar-vos la benvinguda a tots, els que ja em coneixeu, benvinguts de nou, i els que no, doncs benvinguts, i ens veiem aviat. Una abraçada a tots. Hola a tots, sóc el Sergi, professor de l'Espai d'Arts Escèniques. Només donar-vos la benvinguda i dir-vos que això comença, esperem que comenci i que no pari, que dongui voltes com un riu. Diuen que si l'aigua d'un riu es para, es podreix, i nosaltres no podem deixar que el teatre es podreixi. Vol dir que hem de tirar endavant, la vida segueix, nosaltres seguim, tot i que tenim entrebancs, tenim petits obstacles pel camí, el teatre i la cultura no el para ningú. Ens veiem en breu. Una abraçada. Hola, què tal? Jo sóc la Laura, tinc 19 anys i he estat 7 anys com a alumna de teatre, però just aquest any començo com a professora, cosa que em fa molta il·lusió, tinc moltes ganes de començar aquesta aventura i res, jo la viuré al costat dels més petits, que serà el grup que jo portaré. I, bueno, com ja sabeu, comencem a l'octubre, nosaltres tindrem classe els dilluns a les tardes i bueno, és una època complicada, ja ho sabeu, època coronavirus, però bueno, nosaltres farem teatre segur perquè la cultura és segura, així que res, amb moltes ganes de veure'ns ja. Hola, sóc la Lourdes Garcia, sóc la professora de teatre musical i bé, enguany, com cada any, cantarem, ballarem, interpretarem i ens haurem d'adaptar a les mesures que calgui tenint en compte la nova realitat, però continuarem jugant al món del teatre musical.